benvingudes, benvinguts a una sessió més de Pilates. Avui ho fem a Cal Mestre un cop més, a l'aire lliure, al bosc. Espero que la imatge també us transporti una mica a vosaltres cap aquí. I començarem assegudes, cames creuades. Si us molesten els genolls els podeu deixar les cames estirades, i si no esteu còmodes, si des d'aquí no teniu la columna neutra, el que fareu serà buscar una mica de suport, un bloc, un coixí, que us doni un punt d'alçada. I anem a connectar amb el cos i amb la respiració. Busques sentir l'elongació des de la coroneta i inhalaràs pel nas, eixamplant les costelles. Treuràs l'aire per la boca amb intenció, sentint com reculls aquesta faixa abdominal, com eleves suaument. I inhalo, eixamplo les costelles. Respiracions àmplies, exhalo, trec l'aire per la boca, recullo, tanco la cremallera de l'abdomen. I vull que et vegis concentrant amb el moviment, amb la sessió que farem. Treballarem una mica tot el cos, sentint la mobilitat, focalitzant-nos en la tècnica, en activar bé aquesta faixa abdominal. I des d'aquí el que vull que sentis és aquesta elongació i anem a fer una rotació de la columna. És important que estiguis en una posició neutra per fer-ho. Inhalo, preparo, i ara a l'exhalar el braç esquerre vindrà el genoll dret i buscaré la rotació, allargo, elevo el pit suaument, l'aire ve cap al pit i respires aquí, sentint aquesta elongació, aquest moviment que li estem donant a la columna per dos. Una, et centres suaument i farem el mateix cap al costat contrari. Inhalo, preparo, i al treure l'aire busques aquesta rotació i elongació. Respires aquí. Per tres, l'aire que ve al pit. Per dos, la mobilitat que li donem a la columna, no deixis que es tanqui el pit, que s'obri. Una, tornes suaument al centre. I ara jo em poso de perfil perquè ho vegueu, però no cal que us mogueu a casa, ni vosaltres aquí. I estiro els braços en línia amb les espatlles, palmells de les mans es miren, i porto les escàpules a la columna vertebral, inhalant, i al treure l'aire les allunyo. Mantindrem els braços estirats en tot moment, llavors és un moviment molt petit, escapular. Ens ajuda a estabilitzar, perquè avui treballarem una mica en planxa i en quadrupèdia, i has de tenir ben actiu tota la zona de l'estabilització escapular, d'acord? I ara, a la propera, et quedes amb els braços estirats, amb aquestes espatlles relativament neutres, i portes els braços al costat de les orelles i procures que no s'hagin obert aquestes costelles, que no ens quedin en obertura. Has d'activar molt bé la faixa abdominal. I elevo les espatlles apropant-les a les orelles i allunyo, suau. Són moviments molt petits, però que estan despertant el cos, despertant aquesta musculatura estabilitzadora. Sento la faixa abdominal, l'esquena està treballant i ens estan caient algunes gotes magnífiques. Estem a 16 d'agost, crec? Sí, 16, i ens cauen algunes gotes i això es posa molt bé. No deixarem de gravar per 4 gotes. I et quedes amb neutre, els braços baixen. I ara una opció de transició que no és apta per tots els genolls. Si tens molèsties al genoll, si estaves treballant amb les cames estirades, et col·locaràs en quadrupèdia normal. Si, en canvi, no tens cap problema, vindràs a col·locar les mans cap a davant, jo perquè m'he girat a la màrfega, si cal us gireu, col·loques les mans a davant, passes el pes endavant cap als genolls, els descreues i et col·loques bé, et centres a la màrfega, més o menys un puny de separació, ara sóc jo que m'he quedat girada, em posaré cap aquí, i les mans ben obertes, si no tinc molèsties als canells, si no treballarem les mans en puny. Aquestes mans en línia amb les espatlles, columna neutra, el cap segueix la línia, i anem a connectar aquesta faixa abdominal, que no caigui la panxa en fora, sinó que tanco. Molta atenció a voler tancar les costelles, d'acord? Ancles els dits dels peus al terra i al treure l'aire eleves els genolls, suau, sense que la columna s'inclini. Inhalo, baixo. Exhalo, elevo els genolls, i inhalo, baixo. Vull que la sensació sigui que estàs allunyant el terra de tu, que empenys amb els braços, arrodonint molt suaument aquesta part alta de la columna. Soc un mal exemple, si ja fa temps que feu classes amb mi ho sabeu, tinc l'esquena molt recta, aleshores no tinc curvatura aquí dalt, m'he d'esforçar moltíssim. Per tant, encara que a mi m'ho vegueu molt recte, vosaltres heu de saber que la sensació és de voler allunyar suaument les mans del terra. Una més, exhalo, elevo els genolls al terra, inhalo,
baixo. Ara aquí tenim dues opcions. Si et molesten els canells, pots treballar amb els colzes al terra i si no seguirem treballant amb les mans, d'acord? Cadascú decidiu. I estiro la cama dreta endarrere, amb el peu en flexió dorsal, perquè tinc els dits dels peus, el dit del peu arrepenjat al terra. Segueixes allunyant el pit del terra i al treure l'aire eleves la cama dreta i inhalo, baixo. Em concentro moltíssim en sentir que tanco costelles, que allunyo el terra, que estic estabilitzant les dues espines ilíaques, no s'obre l'espina ilíaca dreta, no s'allunya del cos. Si estic còmode aquí, vull anar més enllà, elevaré el genoll esquerre del terra suaument, mentre la cama dreta segueix fent la mateixa feina. Aquest exercici, si tinc els colzes al terra, es complica i segurament no pots elevar el genoll del terra. Per 3, bé, 2, inhalo, baixo, i l'última. I ara, ben suau, porto el genoll esquerre al terra, la cama dreta segueix aixecada, si tenies els colzes t'hauràs d'incorporar i anem a fer unes flexions des d'aquí. I inhalant, el pes del cos ben davant, els colzes a propet de les costelles, exhales, t'allunyes del terra. Inhalo, baixo, inclino el cos endavant, exhalo, m'allunyo del terra, 2. Sento l'elongació del cos, treballo els tríceps, treballo el pectoral, 3. Som-hi. 4, en faràs 2 més. Si et sents molt còmode i vols anar més lluny, podries estar treballant amb la cama esquerra estirada. No és el meu cas. I una més, i amunt. La cama dreta segueix aixecada i porto el colze esquerre al terra, d'acord? I ara anem a portar la cama dreta en línia amb la pelvis, però amb una línia horitzontal. Inhalo, el peu dret toca el terra, exhalo, elevo. Inhalo, baixo, exhalo, elevo. Vull que mentre fas aquest exercici et concentris en la faixa abdominal i en estar col·locant bé. No estic deixant que tot el pes vingui al costat esquerre, sinó que segueixo intentant centrar la connexió a la línia de la columna, al centre del cos. Val? He d'estar treballant molt bé els abdominals oblics per poder estar estabilitzant aquesta columna. 2. Bé. I et quedes amb la cama aquí, elevada, en línia amb la pelvis, sí. A l'inhalar, genoll a colze, em poso mirant la càmera per si no es veu, exhalo, estiro. Genoll a colze i allunyo. Segueixo connectant. És com que tu no vols que el pes, o sigui, tu no vols que el cos s'obri cap a la cama que tens elevada, d'acord? Sinó que vols seguir mirant a la màrfega amb aquest cos. Per 2. Som-hi. 1. I ara, et quedes amb aquesta cama en línia i acabem. Peu en punta i cercles. 2, 3, 4 i canvio el sentit dels cercles. Per 3, 2 i estiro la cama endarrere, flexiono el genoll i elevo suau. Val. Des d'aquí podríem haver fet molt fluid, però jo em quedava d'esquena totalment a la càmera i per tant tu t'haguessis quedat d'esquena a la pantalla, crec. El cas és que ara seguim treballant la cama dreta. Et quedes de genolls, deixes ara que els dits dels peus reposin al terra i estires la cama dreta, que és la que venies treballant, en línia amb la màrfega. Des d'aquí connecto aquesta faixa abdominal, tanco costelles, recullo i elevo, porto la mà esquerra en línia amb l'espatlla. Si et molesta el canell aquí, podries buscar-te una cadira, alguna superfície que et permetés estar treballant amb el colze, d'acord? El que anem a buscar és continuar treballant aquesta força del maluc. Exhalo, elevo. Inhalo, baixo. Què vull que sentis? Que has tancat la cremallera de l'abdomen, que les dues espines ilíaques estan connectades. Error comú que potser estàs fent a casa. Flexionar la pelvis i que et quedi aquesta pelvis esquerra més endins, d'acord? Vull que mantinguis una línia al màxim de recta. Per 3. Per 2. 1. Et quedes amb la cama en línia i inhalo, punta davant amb el peu i flexiono la pelvis, la cama ve suaument endavant. Exhalo, allunyo la cama i sento una extensió de la pelvis. Punta davant, inhalo, que ve aquesta pluja. Exhalo, peu en flexió dorsal. Inhalo, punta davant, segueixo connectant superbé la faixa abdominal. Quan faig l'extensió endarrere, la columna manté la línia, no se'n va. Per 3. Bé, a més, fa sol, no sé d'on cau aquesta pluja. 2. Hi ha un mini núvol només, i és un núvol blanc. 1, i des d'aquí porto la cama al terra i ara anem a fer una planxa. Si em molesta el canell, treballarem el colze al terra.
si no, amb el braç estirat. Estabilitzo bé l'espatlla i ara tinc dues opcions. Una és mantenir-me aquí, si ja és prou intens. L'altra és treure la cama de sota. El mateix si estàs amb el colze, pots mantenir la cama o treure-la, d'acord? I et mantens aquí per 3. Molt bé, noies. 2. Aquí no se'ns veu a totes, però som algú més. 1. I baixo. Suau. Em quedo amb les dues mans, en línia amb les espatlles, anclo els dits dels peus al terra, tanco la faixa abdominal, si estic fotuda de canells un cop més, colzes al terra, ja no ho diré més, d'acord? I al treure l'aire elevo els genolls al terra, inhalo, baixo, anem a fer l'altre costat, exhalo, elevo, inhalo, baixo, jo em giro, no paro de moure'm, 3, bé, elevo els genolls, 4, 2, sentint la connexió, la columna neutra, allunyo el pit del terra, 1, i baixo. Mans o colzes al terra i allunyo la cama esquerra. Connecto bé aquesta faixa abdominal, vull que sentis l'elongació del cos i al treure l'aire elevo la cama i inhalo, baixo. Crec que la càmera hauria d'estar enfocant a la Charlotte, que és una gosseta preciosa que està aquí lluitant contra un pal, i és més interessant que nosaltres, sens dubte. Allargo, al treure l'aire, la cama s'allunya. Per 3, tanco bé les costelles. Bé. 2. Vull que treballi tot el cos, m'esforço perquè treballi tot el cos. 1. Si estic còmoda, elevo la cama al genoll dret del terra per fer-ho més intens i elevo la cama. Bé. Per 3. Seguint amb aquesta cama esquerra, treballant aquesta faixa abdominal, aquest allunyar el terra de tu. 2. I en farem una última. Super. El genoll dret al terra, cama esquerra estirada i anem a fer les flexions. Inhalo el pes del cos ben davant. Exhalo, m'allunyo. 2. Bé. Sento l'estabilitat escapular, sento com aquest tronc superior va treballant. Com connecto la faixa abdominal, tot el core, també treballa l'esquena. Per 3. Els tríceps. 2. I una última. Des d'aquí flexiono el colze dret i obro la cama esquerra en línia amb la pelvis. Exhalo, elevo la cama, inhalo, baixo. El cos està fort, vull allunyar-me del terra, no vull portar el pes al colze dret, sinó que vull que treballin els abdominals oblics del costat esquerre. Per 3. Bé. 2. 1. Em quedo amb la cama en línia amb la pelvis, inhalo, flexiono, genoll a colze, exhalo, estiro. Inhalo, flexiono, exhalo, estiro. Sento la connexió abdominal. 3. Bé, sento l'elongació del cos, no deixo que l'espatlla dreta s'apropi a l'orella dreta. Estic treballant cada part del cos encara que no ho sàpiga. Per tant, he de connectar-me, he de treballar amb intenció. 2. 1. Em quedo amb la cama estirada, peu en punta, cercles. Bé. I canvio el sentit dels cercles per 4, 3, 2, 1. Estiro la cama esquerra endarrere i vindrem a col·locar-nos lateral per fer la planxa, però no la planxa final, sinó per fer el treball en planxa. Aquesta cama esquerra, porto el braç dret en línia amb l'espatlla, estabilitzo bé aquesta espatlla dreta, connecto la faixa abdominal i el teu objectiu ha de ser tenir les dues espines ilíaques en línia, exhalo, elevo la cama, inhalo, la porto al terra. No deixo que es flexioni la pelvis. Espatlles ben estabilitzades, elongació del cos. Exhalo, elevo. Inhalo, baixo. 3. Bé, ben forta, ben fort. 2. I et quedes amb la cama en línia amb la pelvis. Inhalo, flexiono aquesta pelvis, la cama segueix estirada, peu en punta. Exhalo, busco aquesta extensió, abdomen fort. Inhalo, flexiono. Exhalo, extensió de la pelvis, gluti fort, abdomen fort. No deixo que la columna es bellugui. Si
t'estiguessin fent una foto de la pelvis en amunt, cap al cap, no hi hauria diferència del cos quan mous la cama endavant i quan la mous endarrere. D'acord? Ha d'estar estable, has de sentir aquesta connexió, aquesta activació. 2. Bé. 1, que no caigui, tant en línia com puguis. I ara baixes aquesta cama al terra i anem a fer la planxa lateral amb les opcions que hem donat abans, si cal amb el colze, si cal amb el genoll al terra. Estabilitzes bé l'espatlla, si ho fas amb la mà si fas amb el braç estirat, la mà ben oberta, i et col·locaries en planxa, intentant anivellar les dues espines ilíaques. I respiro aquí per 3. Superbé. 2. 1. Ara, si puc, ho faig amb una transició, porto la mà esquerra al terra, em quedo amb una planxa des d'aquí, si cal amb els colzes, els braços ben estirats. Els colzes que no es quedin hiperextensos, no sé parlar. Colzes suaument flexionats, si cal. Per 3. Recullo, centre elongació. 2. Que no caigui el cap. 1. Un genoll al terra. Després l'altre, i ara opció de transició pels valents, pels que no ens han molestat els genolls abans. Creuaries les tíbies i vindries a portar el gluti per darrere i aquí et quedaries. Si ens molesten els genolls, ens col·loquem normal. Molt bé, com anem per aquí? Molt bé. Doncs seguim, si cal un glop d'aigua, és el moment. Ara ens estirarem panxa en l'aire, et quedes amb els braços al costat del cos, palmells de les mans cap al terra i les cames més o menys un punt de separació. Primer vols sentir la teva columna neutra, anem a seguir prenent consciència de com estem col·locant el cos. Tanques aquesta faixa abdominal, reculls aquesta cremallera, els peus ben arrepenjats al terra i al treure l'aire puges vèrtebra a vèrtebra, pont de gluti, aquest exercici que ens encanta, que ens va superbé perquè ens fa extensió de la pelvis i treballo la cadena posterior i baixo vèrtebra a vèrtebra cap al terra. Trec l'aire al pujar, inhalo al baixar. No tinc pressa, no es tracta de fer moltes repeticions, estem buscant articular la columna. Més endavant primer que ja hem treballat el gluti i segon que ja hi haurà un exercici que buscarà més aquest gluti, que cremi el gluti. Ara vull que et concentris en la columna vertebral, d'acord? Per 3. Baixo. 2. Sento la connexió de la columna i et quedaràs a dalt. I ara sí que anem a buscar més sentir el treball d'aquesta cadena posterior. Primer, porto els peus de puntetes, per tant els apropo una mica. Vull que els dits dels peus es quedin relativament en línia amb els genolls. La pelvis intentaré que no es flexioni, d'acord? Intentaré que es mantingui amb extensió i que no ens equivoquem amb l'error comú, que és obrir costelles, fer això que estic fent ara. Veieu que he aixafat el mentó contra l'esternón i he hagut de treure el micro perquè no s'aixafés? Això no ho vull. Aquí m'està molestant la lumbar només d'ensenyar-vos-ho. Tanco costelles, dono espai, però treballo el gluti. I ara, inhalo, separo els genolls, exhalo, tanco i que es toquin els genolls. Inhalo, separo. Exhalo, tanco i que es toquin els genolls. Que no baixi la pelvis. 3. Sento la connexió. Que també treballin els tríceps, activa'ls, sense que treballin les cervicals. Sent com amb els braços suaument pressiones al terra. Concentra't, braços, extensió de la pelvis, tanco costelles, estic treballant l'abdominal, estic treballant tot el cos. I quan tanco els genolls vull treballar els adductors. És com si apretés una pilota. Per 4. Per 3. També s'ha treballat la teva esquena. 2. Tanquen bé costelles, recull endins i amunt. I 1, que és amb neutre, portes un peu al terra, un taló al terra i després l'altre, i baixes suau, vèrtebra a vèrtebra. Des d'aquí estiro la cama dreta a la vertical, peu en punta. Anem a treballar el quàdriceps, que és l'extensor, és el flexor de la pelvis i és el que ens ajuda a tenir la cama ben estirada, d'acord? I si estic còmode aquí, estiraria la cama esquerra cap al terra. Si a l'estirar-la estàs incòmode, flexiona la cama esquerra. Inhalo. Dibuixo mig cercle en fora, sense que es bellugui la pelvis, exhalo, completo. Jo els faig grans, perquè puc, perquè tinc el control, no m'imitis. Busca fer la mida del cercle que et permeti que la pelvis no es bellugui.
D'acord? Has de connectar bé, és pràctica, és consciència corporal, és un còmput de coses, d'acord? I anem a canviar el sentit dels cercles. Si cal, ara els faré petits, a classe molts alumnes l'han de fer d'aquesta mida perquè no es bellugui la pelvis. Doncs està fantàstic i més endavant ja ho farem més gran. Quan dic a classe em refereixo a les classes presencials, com si això no fos una classe. Obro, cadascú al seu ritme. Sento com estic mobilitzant el cap del fèmur dins la pelvis. Una última. I ara aquesta cama dreta la flexiono i la porto cap al pit. Els braços venen a buscar la tíbia dreta. Connecto la faixa abdominal, intento, si treballo amb neutre, mantindré el neutre, si no l'imprint i estiro la cama contrària. Inhalo, passo pel centre, cames a 90 graus, genolls en línia amb la pelvis, exhalo, canvio la cama. Inhalo, centro, si estic còmode, puc fer flexió toràcica, elevant el tronc superior. Perquè no se'ns carregui les cervicals en flexió toràcica, he de poder pujar tant que el cap es queda més o menys en línia amb les espatlles, no tibo del coll, i si puc, a més, si estaves treballant amb neutre, intentaries fer la flexió toràcica mantenint aquesta pelvis neutra. Un cop més, això és pràctica, és força, és consciència corporal, es millora amb el temps. No us penseu que el dia que vaig començar podia pujar, podia estar xerrant aquí dalt i podia no estar tibant del coll. No, de fet vaig acabar el curs de pilates amb molta tensió al coll. I ara et quedaràs amb la cama esquerra amb tu, la cama dreta baixa al terra i el cap també en cas que haguessis fet flexió toràcica. Braços al costat del cos i estires la cama esquerra. Si abans has treballat amb la cama contrària flexionada, la flexiones. Cuixa forta i som-hi, cercles. A la mida que tu puguis mantenir l'estabilitat. Petit truco, taló de la mà a la pelvis. Mà dreta, pelvis dreta, que és la pelvis que està al terra, i objectiu, que no es bellugui. Tu decideixes la mida dels cercles. És abdominal, és cuixa, tot el cos està treballant. Fins i tot fixa-t'hi, els teus tríceps estan treballant i canvies el sentit dels cercles. Aquest exercici ben fet provoca una tremolera a la cama superinteressant. Que no us atabali si us tremola la cama, esteu anant bé. El vostre cos està activant absolutament totes les fibres i està fent fins i tot connexions neuronals. És superinteressant. Per 2. Sento l'elongació del cos. 1. I em quedo amb el genoll esquerre que vindrà cap al pit. I ara les mans vindran al clatell, d'acord? Totes dues. La cama dreta l'estiraré a una diagonal. Inhalo. Ajunto totes dues cames a 90 graus i al treure l'aire estiro la cama contrària. Des d'aquí podries venir a fer una flexió toràcica. Inhalo, centro, exhalo, canvio. I des d'aquí podries venir a estirar la cama dreta i que el colze dret busqui el genoll esquerre, centro i canvio. Si se'm carrega el coll, passaria pel terra a cada canvi, d'acord? Passaries cames flexionades cap al terra, exhalo i m'elevo. Voldràs mirar el colze que es queda al terra. I aquest colze que es queda al terra voldràs obrir-lo cap endarrere, cap a la part contrària de la màrfega, com si vingués direcció. Per exemple, si estiro la cama dreta, el colze esquerre ve a la cantonada de davant de la màrfega, d'acord? I tu decideixes quin costat vas fent. Si passes el cap pel terra o si el mantens elevat per 2. Bé, tanco bé costelles. I en farem una última. Torno al centre, arrepenjo el cap, porto un peu i després l'altre al terra. Des d'aquí, amb la pelvis neutra, les espatlles ben col·locades, vindràs a l'exhalar a portar primer una cama a 90 graus, inhalo, preparo i després l'altra. Ara anem a construir un exercici i tu et quedaràs allà on tinguis consciència i control, estabilitat lumbopèlvica. Què vol dir? Que no vull que s'allunyi la lumbar com estic fent ara del terra i es generi aquí un espai que no hi era abans, d'acord? Treballaràs amb neutre o en imprint, si no ho tens clar ja el pilates d'iniciació. Tanco aquesta cremallera, braços al costat del cos i mantenint els 90 graus del genoll allunyo el fèmur, portant el peu dret a tocar el terra, inhalo, torno el fèmur dret, exhalo, allunyo el fèmur esquerre, inhalo, torno, mantens els 90 graus del genoll. Error freqüent, flexionar el genoll i el fèmur s'allunya però no tant.
I no, anem a buscar la consciència de com allunyes aquesta força de tu i fa que sigui més intens per la faixa abdominal. Ara vull que estiguis sentint com reculls, com tanques, com estabilitzes la columna, i el que vindrem a fer és quedar-nos amb els peus en punta, amb les cames a 90 graus, i aproparé els genolls una mica cap al pit, els peus se separaran una mica però els dits seguiran tocant-se, i si treballes amb neutre serà més difícil perquè vols apropar els genolls però no vols xafar totalment la lumbar al terra. I al treure l'aire allunyo les cames, les separo en posició primera, com si estiguéssim fent ballet, els genolls vindran a mirar fora, i inhalo, apropo els dits, la punta dels peus es toquen, exhalo, es toquen els talons però la punta dels dits dels peus se separen. Ara, tu decidiràs fins a on baixes aquestes cames, mantenir l'estabilitat lumbopèlvica. Una cosa que veig molt a les sessions presencials és qui vol treballar moltíssim i baixa la cama quasi arran de terra. No, encara que tu tinguis l'estabilitat lumbopèlvica per fer-ho, no vull que ho facis. Vull que mantinguis o uns 45 graus, un angle de 45 graus, si no hi ha estabilitat les cames aniran més amunt, i si et carregués les lumbars estirar les cames del tot, no les estiraràs del tot. Si a més vols pujar a flexió toràcica, és el moment, i inhalo baixo. I si estàs més còmode pujant a flexió toràcica amb les mans al clatell, ho fas. A mi és que m'agrada allunyar els braços perquè els braços tenen un pes i si el porto al costat del cos m'ajuda a treballar la flexió toràcica, m'ajuda a poder pujar una mica més. I d'aquesta mateixa manera hi ha dies que m'obligo a treballar amb les mans al clatell perquè no m'agrada tant i em costa més, per tant m'he d'esforçar. I una última d'aquesta manera, torno, em quedo amb les cames a 90 graus, els braços tornen al costat del cos, m'asseguro que estic ben col·locada, ben col·locat, elongació del cos, i ara, en funció del control que tinguem, seguirem fent el primer que hem fet, d'acord, dels tocs que estic fent ara, o provarem de peus en punta, els dits grossos dels peus es toquen i al treure l'aire, mantenint els 90 graus del genoll, aquest no em sembla gens fàcil, els dits dels peus vindrien a tocar el terra sense que se m'hagi de formar la columna i torno. Baixo i torno. Vull que mantingueu el mateix espai entre les costelles i la pelvis. Bé. Exhalo. I torno. Sento el control. Hauríem de tenir una càmera enfocant al cel i que tinguéssiu també el cel, la gossa i nosaltres de fons, és el de menys. Toco el terra i elevo per 2, amb control, genolls junts i una última i torno bé, un peu al terra. Després l'altre, des d'aquí apropo el genoll dret cap al pit, estiro la cama esquerra i porto aquest genoll cap al costat contrari. Anem a mobilitzar, estirar una mica aquest gluti dret. Puc obrir el braç dret amb creu i mirar cap al costat dret. I respiro aquí per 3, 2, no posis pausa, no diguis que la mobilitat te la saltes perquè és que encara no hem acabat. 1, i obro el genoll dret cap a la dreta, mobilitzant aquesta cadena interna de les cames, perquè ara anem a fer extensions i haurem estirat una mica per tenir més espai. 1, torno al centre, peu dret al terra, apropo el genoll esquerre, allunyo la cama dreta, porto aquest genoll esquerre cap al costat dret, sento aquest estirament al gluti, per 2, 1, torno al centre i obro el genoll esquerre cap al costat esquerre, per 3, 2, 1, torno al centre. Ara et giraràs panxa a terra perquè anem a treballar les extensions per completar aquesta sessió de tot el cos, de consciència corporal, de natura una mica. I flexiono els colzes, relaxo les espatlles, dono espai al cos, peus en punta i centro l'elongació des del cap fins als peus. Més o menys un punt de separació entre els peus. Estàs en retroversió, cames fortes, cuixes fortes, no vull que es flexionin els genolls, trec l'aire, elevo les cames, el cap de moment no creix i inhalo, baixo.
Trec l'aire, elevo. Si et molesta la lumbar és que no estàs fent retroversió, és que la perds. Puja menys i busca el control. També pots col·locar una manta a sota de la pelvis. En cas de que tinguis molta curva a la lumbar de normal, t'ajudarà a compensar i estaràs més còmode. Una. Bé, des d'aquí vull que estiris els braços al costat del cos, el cap segueix la línia de la columna i vull que sentis que fas una rotació externa de les espatlles, que et concentres en recollir aquesta faixa abdominal cap a dins, que no empenyi el terra i al treure l'aire elevaré tant el pit com la pelvis. Exhalo. I inhalo baixo i deixo que les espatlles es relaxin en neutre. I al treure l'aire, rotació externa, recullo endins i amunt aquest salt pèlvic, aquesta faixa abdominal. Inhalo, tanco. Exhalo, elevo. Torno. Per dos. Superbé, aquestes cames ben estirades. I una última, i et quedes a dalt. Aquí, si tens molèsties a la lumbar, baixaràs i seguiràs fent l'exercici que estàvem fent. I si no, busques mantenir aquesta connexió, aquesta esquena que treballa i porto els braços endavant i baixo. Ara anem a buscar l'extensió des d'aquí. Pots provar-ho. Si veus que no estàs còmode, fas això que t'he dit, d'acord? Vens a l'exercici anterior. A l'exhalar busco l'extensió tant dorsal com de la pelvis i els braços que busquen al costat de les orelles. I inhalo, torno al terra. Exhalo, elevo. Recullo endins i amunt aquesta faixa abdominal. Per 3, vull que sentis com treballa la cadena posterior. Aquesta esquena, li estem donant salut, li estem donant obertura. 2, busco l'extensió i ho faràs. Una última vegada, vull que tinguis espai entre les espatlles i les orelles, d'acord? Que no estiguis col·lapsant el teu coll ben llarg. I baixo, col·loco les mans a l'alçada del pit, colzes cap amunt, anclos i els peus al terra i al treure l'aire, glutis als talons, estiro els braços i busco quedar-me en la posició del nen, espatlles, les escàpules que s'allunyen de la columna vertebral. Respiro aquí per 3, 2, has completat la sessió, però queda't a respirar 2 segons, 1. Porto els braços cap al costat esquerre i l'aire el porto al lateral dret del cos, com si volguessis generar espai entre la pelvis i l'aixella dreta. I l'aire el portes a les costelles del costat dret. I anem a fer el mateix. Porto els braços cap al costat dret i ara l'aire, l'estirament, l'elongació, la farem al costat esquerre del cos. Respiro aquí. Per 2. 1. Sento com creixo, torno al centre, amb les mans. Camino cap als genolls, m'elevo i per completar vindràs a portar una cama davant, la que tu vulguis, t'incorpores, porto els braços al costat de les orelles, inhalo, sento aquí una extensió, sento l'alliberació, tot el moviment que hem fet, i a l'exhalar, vèrtebra a vèrtebra, vaig portant el pes del cos cap a la part davant dels peus, vaig arrodonint la columna, sento l'espai que he generat, sento el moviment, la calma, com he calmat també la ment. Respiro per 2. 1. Creixes suau. Cada vèrtebra té la seva funció, per tant vols que cada vèrtebra tingui la seva mobilitat. Relaxaràs els braços al costat del cos. I has completat aquesta sessió. Espero que t'hagi agradat, que hagueu estat bé i moltes gràcies.